discutim més, per favor. No la nit de la nostra boda, no la nit de noces. Els efectes d'avui són capital del demà. Els efectes d'avui són capital del demà. Però què fa, Sara? Vaig a practicar. La tuba? Sí, la tuba. Tocar la tuba em tranquil·litza. A tu em tranquil·litza i a mi em treu de poliguera. Doncs abans que ens caséssim bé que t'agradava escoltar-me quan tocava. Odia la tuba. Doncs així no guanya la vida. Tocant la tuba? Efectivament, tocant la tuba. Si encara fos el violí. Què vols dir? Tothom sap que el violí és un instrument per efeminats. La tuba és un instrument viril. Això és el que diu la teva mare? I té tota la raó. El violí és cosa d'efeminats. La tuba té condicions virils. Gruix, timbre, potència, vigor. Jo el trobo un instrument fàl·lic. Efectivament, és un instrument fàl·lic, amor meu. És fàl·lic i per això és viril. Fàl·lic i recargolat. I justament per això té una virtut que manca a altres instruments, concretament al violí. Si la teva família hagués practicat una mica la tuba, no hauria passat el que va passar. Ah, sí? I què li va passar a la meva família, si es pot saber? Deixem-ho estar. Ai, odia la gent que enceta un tema i després diu, deixem-ho estar. No vull discutir més. Deixem-ho estar. Sé el que insinues, Et refereixes al meu germà. Jo no vull. No cal que ho digues. Ets cruel. El meu germà va sortir net del procés. No en tinc cap dubte. Que no van poder provar res. No van poder provar res. El meu germà és un home, ho sents? Tot un home. No permet, no el permet. Vull el divorci. El divorci? Però si ens acabem de casar. Pues per això, idiota, si no s'haguessin casat no et demanaria el divorci. Vull dir que ens acabem de casar avui. És la nostra nit de noces. Vull el divorci. Per què? Però què dirà la meva mare? I tots els regals i tot això? Estimada, no ens posem nerviosos. És evident que estem una mica alterats. És perfectament comprensible en una nit com aquesta. És evident que harmonia, amor... Ara tu i jo som una orquestra, un conjunt. És evident. És evident que no m'estimes. És clar que t'estime. És clar que t'estime. Que no m'estimes. T'estime, amor meu, t'estime. El meu pare ja em va avisar. No m'agrada aquest xic no m'agrada. Però si li agrada al teu pare li agrada. No li agrades, no li agrades. I tenia tota la raó. No te la donaràs i te la fotrà. Que aquests músics són tots iguals. I tenia raó. Què vols dir? Vull dir que ara ho sé tot. Què? Què és el que saps? Això teu. Això meu? Sí, tu i la tuba. Jo i la tuba? Què vol dir jo i la tuba? Que no cal que dissimules, que te l'estimes més a ella que no pas a mi. La tuba? Sí, la tuba. La teva tuba. La teva viril i fàl·lica tuba. Això és absurd! Que la toques més a ella que a mi. És clar que la toqui més a ella que a tu. És la meva feina. I n'estic segura que ella en té. Això és de bojos. Toqui la tuba. La tuba és un instrument familiar. Només estic una mica nerviós. Dona'm temps, si volàs. Fa 10 anys que toque la tuba i tu i jo només portem un dia casats. Confia en mi, amor meu. Ai, pare, soc tan desgraciada. Pare, tenies tota la raó. Jo vull tornar amb tu. Per favor, estimada, no plores, no plores. Que tu no m'estimes. És clar que t'estime, dona. Que no m'estimes. T'estime en tot el meu cor. Avui és la nostra nit. No hem d'espatllar-la. Els records d'aquests moments seran els nostres estalvis afectius del demà. Però tu no em desitges. Et desitge? Et desitge? No veus com et desitge? Però no em toquis. Et toque. No veus com et toque? Deixaràs la tuba? La deixaré. Només vull que em toquis a mi. Només a tu. Oh, sí, amor meu. Oh, sí, amor meu. Em sento tan segura al teu costat. Oh, sí. I tan protegida. Oh, sí. És tan protector, tant. Oh, sí. És tan fort. Oh, sí. I tan viril. Oh, sí. I tan fàl·lic. Oh, sí. I tan home. Sí. La teva mirada. Oh, sí. La teva cara. La teva cara. La cara. Els braços. Els braços. I el teu pit ample i poderós. Ample i poderós. I les mans? Les mans? Què passa amb les meves mans? I l'anell? L'anell? El teu anell sí, el nostre anell, la teva aliança. El dic que sí a
la butxaca. I què fa la butxaca? Bé, saps, és per la gimnàstica dels dits, no m'hi trobo tocant la tuba. Amb l'anell és massa pesat. Massa pesat? Em descompensa. Ai, pobrecito meu. Ai, potser la teva mare ja pot fer posar massa plom. Massa plom? Què vol dir massa plom? Ai, amor meu, no em faràs creure que t'has passat aquesta història de que som d'or massís. No he volgut dir res a la teva mare. De fet, em va semblar que mencionar-ho hagués pogut ser fins i tot humillant. Al cap i a la fi, donades les seves possibilitats econòmiques. Què vol dir plom? Possibilitats econòmiques. Les aliances són d'or. Sí, són molt maques, amor meu, que jo no me'n queixe, De fet, ningú ho diria. Què és el que ningú no diria? I de fet, jo, ja saps que aquestes coses no les dono gran importància. Tant em fa si només tenen un bany d'or. És que a mi aquestes foteses materials... Foteses materials? Vaig acompanyar-la personalment a comprar-les a la joieria Xic del carrer Colom. Tothom sap que és una de les millors de València. La joieria Xic del carrer Colom, n'estic convençuda, N'estic convençuda que no ho va fer de mala fe. Potser ho feu perquè no et sentissis ferit. Va fer què? Tota aquesta comèdia de fer veure que les comprava la joieria Xic del carrer Colom. Però aquestes pots estar segur que no són de la joieria Xic del carrer Colom, que jo conec molt bé la joieria Xic del carrer Colom. Però aquestes aliances semblen més bé d'una parada del mercat de Benicalà. No permetré que parles així de la meva mare. Ja estem, l'orgull dels pobres.